Aquest llibre serveix per diverses coses. En primer lloc, podríem dir que aquest llibre serveix per donar a conèixer la figura del professor particular de reforç, perquè clar, jo porto molts anys impartint classes i crec que cada cop els pares, els centres escolars, els equips directius haurien de saber la important tasca que estan portant a terme aquestes persones que dediquen part del seu temps d'oci, podríem dir, a alumnes que el que volen fer és millorar o complementar la seva formació acadèmica. Per altra banda, el llibre també el vaig escriure amb la voluntat de donar les gràcies i està dedicat, evidentment, als meus pares perquè bueno, durant tots aquests anys que m'he anat formant com a persona bueno, m'han dedicat temps i recursos, que crec que és bàsicament el que necessiten avui els alumnes per part dels pares. En els últims anys, el que és la figura del professor particular de reforç cada cop va adquirint major importància perquè s'estan produint i s'han produït una sèrie de canvis, ja siguin socials, econòmics, culturals, que fan necessària per part de l'alumne i dels alumnes aquesta ajuda complementària que otorga el professor particular de reforç. Llavors sí que és veritat que en els últims anys cada cop hi ha més persones que es dediquen a impartir classes particulars de reforç. Hem de tenir en compte que no únicament professors de reforç són aquells que tenen més de 30 anys, per exemple, sinó que cada cop el que és l'edat del professor particular de reforç va baixant d'edat. Per què? Doncs bé, potser perquè també tenim alumnes de batxillerat que o bé per guanyar-se uns diners o bé perquè ja de mica en mica els agrada doncs, anar ensenyant altres alumnes, doncs volen dedicar-se a aquesta figura de ser professor particular de reforç. Les característiques principals d'un bon professor reforç, en primer lloc, ha de ser una persona que tingui els coneixements suficients per poder impartir una determinada matèria. En segon lloc, podríem dir que també ha de ser un bon comunicador, perquè clar, el que es tracta és de tenir un alumne o tenir diversos alumnes i per això el que hem de fer doncs, és que amb el mínim temps possible doncs, aprenguin aquests conceptes que el professor de reforç té com a objectius. Llavors, importantíssim també és que aquesta persona, que és el professor particular de reforç, cada cop sigui més responsable amb aquells alumnes que té. Què vull dir això? Que no únicament es tracta d'impartir continguts, el que es tracta és també doncs, a fer aprendre aquests alumnes en valors de responsabilitat, respecte, és a dir, que no és únicament impartir continguts, diria, sinó que és una cosa molt més global. En els últims anys, la figura del professor reforç ha evolucionat de forma molt ràpida i el que es tracta és que aquestes persones que volen ser professors de reforç doncs, sàpiguen exactament què implica això. Tenim diferents canvis socials, culturals, econòmics. Sí que és veritat que avui dia també tenim diferents tipus d'alumnes, diferents tipus de pares, diferents tipus de professors. És a dir, hi ha diversos professionals en el món de l'educació. El que passa que el professor particular de reforç, quan té un alumne al qual ha d'ajudar, no únicament té un determinat perfil, és a dir, que té aquesta diversitat d'alumnes. Per tant, pot tenir l'alumne doncs, que vagi malament al centre escolar, però també pot tenir alumnes que vagin bé a nivell acadèmic i el que volen és potser buscar l'excel·lència. És a dir, doncs, si són alumnes de notable, doncs voler ser alumnes d'excel·lent. Evidentment que aquí a vegades influeix el que és la decisió dels pares o pares que, sabent que el seu fill vol fer un determinat estudis, motivin i una mica doncs, puguin exigir a l'alumne doncs, millors resultats acadèmics. Per tant, poder comptar amb l'ajuda del professor particular de reforç té diversos objectius. Un pot ser doncs, aprovar una determinada assignatura, però per altra banda també el que podem buscar és una formació molt més global. I per tant, no hem de pensar sempre que un professor particular de reforç té alumnes que van malament, sinó tot el contrari. La figura del professor particular de reforç no afecta ni directa ni indirectament a lo que és el fracàs escolar dels alumnes. És a dir, a veure, què vull dir això? Un alumne, pel sol fet de tenir un professor particular de reforç, no vol dir que millorarà el seu rendiment. Millorarà sempre i quan es tingui en compte una sèrie de consideracions. Per exemple, que l'alumne hi dediqui esforç, per exemple, hi dediqui temps. Aquest alumne doncs, sàpiga planificar-se i organitzar-se per tal de que quan el professor particular de reforç marxa de casa seva, doncs tingui aquell temps destinat a repassar el que ha fet amb el professor de reforç, perquè si no, no sabés res. Llavors, l'ajuda del professor particular de reforç sí que és veritat que ha de fer que millorin els resultats de l'alumne, però no hi ha una relació directa. Un dels principals problemes actuals en el sistema educatiu que tenim és el fracàs escolar. Molts cops, i mesos enrere, han sortit informes que el que diuen és doncs, dir la nefasta, a vegades,
situació educativa que tenim a casa nostra. Bé, sí que és veritat que hem de dir que hi ha un fracàs escolar i és bo saber quines són aquestes causes. En primer lloc, jo apuntaria que la falta d'esforç dels alumnes és importantíssima. Llavors, s'ha de mirar per què els alumnes cada cop hi dediquen menys temps, per exemple, que és aprendre coses noves. Llavors, un altre tema importantíssim és la falta de motivació dels alumnes. Jo crec que el més important que hi ha amb els alumnes avui dia és poder aprendre, a més, de forma divertida i sobretot de forma motivada. Una altra causa de fracàs escolar que també s'apunta en el llibre seria, per exemple, el que és la no correlació de, podríem dir, matèries que s'imparteixen al centre escolar i llavors el que es troben ells en la societat, en el que és el dia a dia. Potser hauríem de fer assignatures més reals amb el que és la situació diària. Com a un altre punt, podríem apuntar el que seria la implicació dels pares. És importantíssim que els pares dediquin temps als seus fills. Sempre he pensat que el millor regal que poden fer uns pares als seus fills és dedicar-los temps. I, per tant, cada cop els pares haurien de fer el possible per estar més amb els seus fills, ajudar-los amb el que és amb els deures, ajudar-los amb el que és amb la situació acadèmica particular de cadascun d'ells. Vull dir que en el llibre s'apunten moltes causes i també és veritat que explicar les causes sense tenir en compte el que són les solucions o possibles solucions no serveix de res. Per això en el llibre jo apunto que, per exemple, pel que fa referència a les aules, funcionament de les aules, sempre he pensat importantíssim que aules de més de 15 alumnes crec que no són positives pel bon funcionament de les aules. Per què? Doncs perquè hem de tenir en compte que quan més alumnes tenim, més difícil és fer l'aula. Llavors ens trobem a vegades que hi ha aules de 30 alumnes, 32 alumnes, que jo crec que el que fan principalment és dificultar la tasca no únicament dels alumnes, sinó principalment la tasca del professor.